Xbox. Silenci a la sala, sisplau, silenci! Avui processem el senyor culpable per assassinat doble. Doble? Només vaig matar una persona. Sí, però la va matar dues vegades. Segons les meves notes, la víctima va ressuscitar, va pronunciar les paraules... Sóc en Kevin Johnson, un àngel enviat per Déu per perdonar els teus pecats, i acte seguit el va tornar a matar abans d'intentar fer-li l'amor. Protesto! La víctima no tenia sexe. Perquè era un àngel? No, perquè era un pobre informàtic. Protesto! Els informàtics tenen sexe! Una altra cosa és que no sàpiguen utilitzar-lo. No provin d'enganyar-me amb els seus paranys. El meu veredicte és... Protesto! El meu representant té una mena... Un infart! Protesto, senyoria! Què passa ara, senyor fiscal? El cor és al costat d'esquerra! Senyor culpable, no li permetré que perdi més el temps. Es pot saber què fa? Doncs construeixo un arc del triomf, senyoria. Així que l'acabi, acataré la seva sentència sense discutir. Ah, sempre he pensat que en aquesta sala hi quedaria molt bé un arc del triomf. D'acord, prossegueixi. 14 anys més tard. Ja està, senyoria. Quan vulgui pot dictar sentència. Senyor culpable, jo el declaro culpable. Diu que no sé què és el de la relació. Vaja, quina sorpresa. Em comuniquen que el delicte ha prescrit fa cosa de 5 minuts. Senyor culpable, queda absolt. Visca!